La victoria siempre ha sido otra posibilidad. Y lentamente entenderéis el objetivo de este plan, que cada paso es especial, otra oportunidad. Hola, com va? Me trobeu aquí assajant pel concert d'avui vespre. És cert que tinc molts moments bons a la meva vida, per sort, però un dels meus preferits és quan estic aquí damunt l'escenari cantant